Bon dia, jo em dic Helena. I jo sóc l'Alanis. I avui estem aquí perquè si sou uns fans de l'editorial La Formiga com nosaltres, segur que us agrada molt una breu explicació d'un llibre superxulo que es diu... Com es deia? En sèrio, Alanis, amb tot el que hem estudiat, aquest llibre tan xulo es diu L'arbre de les històries. Tot comença amb una notícia de premsa. Ben aviat les biblioteques desapareixeran. Els llibres seran substituïts per càpsules de lectura. I per complicar més les coses, la nit de Reis, en Jonas, el bibliotecari, es va trobar una noia molt estranya a les portes de la biblioteca. Voleu saber qui és? Després es queixen de mi. Això és fer spoiler. Calla, que vas perdre el temps als nostres fans. Bueno, el nostre capítol preferit és el capítol número 3, càpsules de lectura. Va sobre que la Juna, la noia misteriosa, es queda dormida, mentre en Jonas pensa com se li arruïnarà la vida amb la nova tecnologia, càpsules de lectura, que és per llegir un llibre en un segon. Helen, teníem que recomanar un llibre, no? Doncs, si us ha agradat aquest breu resum D'un llibre fet per Eulàlia Canal, il·lustrat per Bartomeu Seguí, l'heu de llegir!